El Museu de Premià de Dalt acull per tercer cop l'exposició de fotografies Digifoto, que és el resultat d'un concurs biennal que consta de dues categories. La categoria de Premià de Dalt, en el que reben fotografies del poble amb l'objectiu de promocionar-ho, i la categoria general, en la que reben fotografies de tot el món, des d'Argentina, França o Suècia. L'Associació d'Artistes de Premià de Dalt organitza i promociona aquest concurs i s'encarrega d'enviar les fotografies a un jurat de la Federació Catalana que les avalua. Les guanyadores tenen un premi econòmic, una medalla de la Federació Catalana de Fotografia i, sobretot, el premi d'estar exposades durant un temps al Museu de Premià de Dalt, on estan les 40 fotos seleccionades de les gairebé 1.000 que hi van participar. El Carles Sánchez, membre de l'Associació d'Artistes, es va mostrar molt il·lusionat amb l'exposició. El Digifoto és una convocatòria que fem cada 2 anys, és bianual, i intentem promocionar el concurs des d'aquí, des de l'Associació d'Artistes d'aquí de Premià de Dalt, i que arribi a la majoria de gent de tot arreu del món. Més que res es fa difusió a nivell de més que res d'e-mails, vull dir, és una cosa bastant senzilla, però la veritat és que tenim força difusió cada vegada més i estem molt contents de l'últim concurs. A més, el fotògraf ens va valorar algunes de les fotos més interessants del museu. Sí, aquesta va ser la guanyadora de la categoria lliure, diguéssim, i aquesta és la guanyadora de Premià de Dalt, que les hem posat juntes aquí. Per què creus que ha estat la guanyadora? Com a fotògraf, com la valoraries, aquesta fotografia? És una fotografia artística, és un racó una mica, no sé com dir, una mica particular també del poble, una mica maco, vull dir. I la veritat és que és una foto senzilla però que realment és maca, vull dir, que realment la veus i ja transmet una mica la idea del poble, un poble tranquil·let, petit. El Manel Avellana, membre també de l'Associació d'Artistes, va assegurar que li agradaria que el concurs fos anual, degut al seu èxit. D'entrada us diré que el concurs Digifoto no és la primera vegada que es fa, sinó que en realitat és la tercera. Durant tots aquests anys han tingut molt d'èxit perquè hem de tenir en compte que la participació de gent d'arreu ha sigut pràcticament d'unes 600, 700, 800 fotografies cada vegada. Clar, això ha representat una feinada importantíssima, no solament pel jurat, sinó per la feina dels responsables de fotografia de l'associació per manipular totes aquestes fotos, però en realitat el concurs cada vegada va més i esperem que aquest any que ve, en lloc de que sigui biennal com s'està fent fins ara, pugui ser anual. Durant les pròximes setmanes, tothom qui vulgui es pot apropar al Museu de Premià de Dalt per gaudir d'aquestes extraordinàries fotografies.